Hola, sóc Pere Bosch, diputat al Parlament de Catalunya per Esquerra Republicana i a hores d'ara estem a l'Estany, que és un dels elements més emblemàtics de Banyoles. Home, per una persona de Banyoles que ha nascut a Banyoles, doncs l'Estany ho és tot. Crec que és un element molt especial, també, perquè està contribuint a ajudar-nos a extingir els incendis. Ens agradaria no estar-hi acostumats, perquè voldria dir que no hi haurien incendis com a mínim al voltant de la ciutat i a nivell de comarques gironines, però sí que t'hi acabes habituant perquè l'estiu, doncs, malauradament, és freqüent. I la possibilitat de disposar d'un recurs hídric tan important com és l'Estany, amb aquesta utilització, doncs, que veiem ara en directe, doncs fa que també, lògicament, com a banyolins, ens l'hàgim de sentir orgullosos. Encara que sigui aquí el carrer Nou, és segurament un dels carrers més vells de Banyoles, i popularment també se'n diu el carrer de les embarassades perquè té una cosa molt particular, que és que hi ha algunes cases que tenen panxa. És un defecte constructiu. Inicialment aquestes cases van néixer en planta baixa i després, doncs, han acabat tenint aquesta forma, doncs, tan i tan particular. L'experiència d'haver estat 8 anys d'alcalde de la teva població et permet conèixer moltíssima gent, participar en la transformació de la teva ciutat, recuperar elements de patrimoni, i per tant et converteix en un protagonista, diguem-ne, excepcional per veure la teva ciutat en primera persona. Aquesta muralla és del segle XIII, i tot i que no és una muralla ciclòpia d'aquestes que tenen altres poblacions, doncs sí que té un significat molt important per la ciutat, a banda que era desconeguda fins fa pocs mesos, doncs, per la ciutat. Gairebé te la mires i la meva dona ja em diu, o a casa em diuen, escolta, sembla que sigui la teva muralla, però és que té un component personal, doncs, molt important. La meva filla, quan passem per aquí, ja n'hi diu la muralla del Papa. I són d'aquelles coses que has pogut deixar per la ciutat i que et fa molta il·lusió. Estic de parlamentari des d'aquesta legislatura i la feina d'aquí és una feina una miqueta més llunyana. Tens la percepció a vegades que allò que fas no acaba de transcendir i no acaba de repercutir directament en el ciutadà, no? Perquè el que hem de fer els poders públics no és anar encaminant allò que són les ajudes a les famílies que nosaltres voldríem. Actualment estic de portaveu d'Esquerra Republicana a la Comissió de Benestar i Migració i estic també a les Comissions d'Afers Institucionals i a la Comissió de Drets de les Dones. I seria partidari que el sistema electoral hi hagués alguna forma que la gent sapigués que està votant directament el seu diputat i en aquest sentit que el diputat tingués una corresponsabilitat amb els seus ciutadans del seu territori. Segurament que no serà la legislatura de la independència del meu país, que és el que voldria, però com a mínim que ens permeti d'una banda avançar a nivell d'autogovern i avançar a nivell de configurar l'estat del benestar del país. Soc llicenciat en història, m'agrada moltíssim la història. Quan tinc temps lliure, doncs m'agrada anar als arxius i dedicar-me a investigar la història. Estar en un arxiu, investigar coses i descobrir coses que saps que els han tocat, fins i tot, encara que sigui una cosa del segle XIX o del segle XX. Jo aquest dematí mateix estava consultant, doncs, documentació de l'època de la Guerra Civil i pensar que allò ho ha tocat gent, doncs, que en aquells moments estava en un conflicte i que, a més, en un moment de tanta passió, doncs la veritat és que resulta molt i molt excitant. Principat de Catalunya en el pleito. A vegades fins i tot em sap greu que aquesta gent que trobes escrita en els documents no puguis parlar-hi directament. A mi m'agrada molt parlar amb la gent gran. Trobo que segurament si parléssim més amb la gent gran no només serviria per entendre moltes coses del passat, sinó també per ser bastant més comprensius respecte al futur. Perquè un país no pot construir-se si no té en compte també la seva gent gran. 5 cèntims han perdut. Ha arribat a perdre 5 cèntims. Sí, i no mireu. Capital. I 10 cèntims han arribat a perdre. I poden tornar a casa seva amb 30. Jo crec que un polític el que no pot ser és un producte prefabricat que no tingui cap tipus de vinculació ni coneixement amb el passat, perquè és que sense aquest coneixement del passat no pots construir un futur. Una persona oberta. A Turquia i concretament a la Capadòcia. Per mi, indubtablement, el comte de Montecristo d'en Alexandre Dumas. Que no sigui del meu partit i que m'agradi, doncs, per exemple, en Joaquim Nadal. Home, a mi em fan plorar bastantes coses, soc molt emocionable. Em fa plorar veure les meves filles, estar amb família, em fa plorar, doncs, m'emociona el país, m'emociona la meva ciutat. Hi ha moltes coses que m'emocionen. La donaria en Francesc Macià.